Hola, Gunther. Em podries posar un parell de magdalenes per emportar? Bolquers, Sí. Suposo que la Rachel ja ha parit. Sí? Tu pots creure? No. Ja em costa de creure que es fiqués al llit amb tu. Què? Vols dir que... Eh? Ei! Ros, ja sé que estàs enfadat, però hauríem de parlar del tema. De fet, no. D'acord, està bé, però sàpigues que tècnicament no vaig fer res de dolent. Què? Creus que no vas fer res de dolent? Bé, he dit, tècnicament. D'acord, doncs deixem a part el fet que accidentalment vas agafar l'anell de la meva àvia i que accidentalment vas proposar matrimoni a la Rachel. Espera, puc interrompre't un segon? Quan la gent fa això, la veritat és que no sé què vol dir. Deies? Fins i tot podria entendre que no fossis capaç de dir-li a la Rachel. Però per què no m'ho deies a mi? Vas tenir tot el dia i no ho vas fer. Ho sé, ho hauria d'haver fet. Em sap greu. No ho fas servir bé, Joey. Me'n vaig d'aquí. No, per favor, vinga, Ros, hem de superar-ho. Dóna'm la bossa. No, mira, no sé què més puc fer. Ja t'he dit que em sap greu. Joey. Hauries de cridar-me o insultar-me o pegar-me. No et pagaré. Per què no? Et sentiràs millor i jo també. Ho estàs desitjant. T'ho puc llegir als ulls. No, no vull. Una mica. No. Una mica. No. Una mica més. Dóna'm la No, bossa. pega'm. Joey, Pega'm. dóna'm la bossa. Pega'm. Joey, no estic per Pega'm. bromes. No, Pega'm. no, que no. Pega'm. No. Pega'm. No. Pega'm. Up. T'has ajupit! Ho sento! Ha sigut un reflexe! Mare meva, em fa molt de mal! No he pogut evitar-ho! Quan un puny et ve cap a la cara, t'ajups! Mira! Però què et passa, tu? T'havies d'ajupir! Per què no ho has fet? Per què no discutim de camí a l'hospital? Sí, som-hi. Amb una mica de sort també podran mirar-te els reflexes. Ups.